La Copa Diputació, la veritat que és un campionat estrella que, que la veritat que ha servit per a consolidar el que és el món professional, no? en l'escala i corda. No? Avui en dia, en aquests moments estem jugant-la, dura de 2 a 3 mesos i juguen la gran majoria de jugadors d'èlit del món professional. La història de la pilota fins als nostres dies es pot contemplar en el museu dedicat a aquest esport, ubicat en la població de Genovés, on es poden veure fotografies de personatges, d'esdeveniments essencials del passat i present de la pilota i conèixer les gestes i les partides més importants d'aquest esport. Així al museu podeu trobar tot el referent a lo que és la pilota valenciana, des de documents, escrits, fotografies i després peces de material de qualsevol tipus, pilotes, proteccions, vestimenta, tot el que fa referent al joc de pilota valenciana. Bàsicament, les aportacions que es fan al museu les fan els mateixos jugadors i gent relacionada amb el món de la pilota, inclús els trinqueters, inclús periodistes aportant cròniques més històriques, els trinqueters aportant material que forma part dels trinquets, inclús les pilotes, els jugadors aportant les proteccions que han utilitzat en alguna partida important, les samarretes que han utilitzat en les finals, aquest tipus de coses. Les fotografies dels mateixos autors que les fan, tan lluny com els anys 80 o tan prop com els anys 80, gent que tenia càmeres i feia gravacions, hem pogut recuperar alguna d'aquestes èpoques, per exemple. Una cosa molt curiosa que podem trobar són les maquetes. Tenim des de maquetes de trinquets, per exemple, a més variats, el trinquet de Borriana a Castelló, el trinquet del Surdo de Gandia, el trinquet d'Àcid del Genovès o el trinquet de la Politècnica de València. El frontó del Puig, per exemple, el carrer de Galotxa Emiliana, la ciutat de la Pilota, que està a Montcada, o el carrer on tradicionalment se jugava així el Genovès. És una representació de totes les canxes de les diferents modalitats que tenim a la Comunitat Valenciana. La pilota valenciana és un esport tradicional que procedeix de l'evolució de diferents jocs populars, però deixant clar que aquesta evolució és cada vegada més complexa, ja que fruit d'una major pràctica, el joc es reglamenta i el terreny on es desenrotlla i els instruments s'unifiquen. La pilota és completament diferent a quan jo era menut. Jo tinc 60 anys i conec la pilota des del dia que vaig néixer. I la pilota jo recorde que era totalment, era un referent del món rural, no? O sigui, el dia que la gent plovia una miqueta, o la gent quan anava a collir, o la gent guanyava diners, el trinquet era un espill d'aquesta societat. Avui en dia la pilota és molt diferent. Entonces anàvem en els trens aquells de madera a jugar a Borriana, Gandia o a Dénia o Benissa i anaves en el tren, portàvem una maleteta de madera que ens servia d'asiento moltes vegades a l'estribo perquè anaven els trens plens. Avui van tots en cotxe, en aquest aspecte ha canviat. La pilota entonces era més fluixa, entonces el xoc de la pilota el feia més noble. Ara és un xoc molt ràpid, la pilota pesa molt en relació a lo que era entonces. I al ser tan ràpid, el jugador, el xoc de pilota el fa diferent. La pilota va evolucionant sense parar, no? Des dels principis, però sí, n'hi ha coses que sí que va canviant que se va estructurant molt més. Sobretot, la preparació dels jugadors és cada vegada major, se va professionalitzant molt més, avui en dia la pilota cada vegada és més professional. Els jugadors d'avui en dia tenen moltíssima més preparació que els d'antes, les lesions són menors que les d'antes i el nivell, això va per cicles. Ara hem eixit d'un cicle que era molt alt de joc de pilota, a nivell de joc, ara és una miqueta més fluixet, però també hi ha que comprendre que són xicots molt joves i la pilota es fa a base de veterania. Una bona estructura, no? Molt ordenat, primer en escoles, després hi ha trofeus, torneigs, i tenen una continuïtat que, partint de la base de que un xaval ja estigui vinculat en aquest deport, crec que ho té molt apetitós, no? I competicions per motivar-se, i en un principi es veig que ho tenen tot de cara.
Bueno, la preparació en quant a jugadors és algo que també va en increixento. Vull dir, cada vegada tenim més informació, sabem més d'alimentació, que és importantíssim, que ara a l'hora de que el jugador estigui preparat i estigui en condicions, sabem més de la preparació física en cada moment i bueno, avui en dia n'hi ha preparadors, ja n'hi ha professionals que preparen a cada jugador. Abans era impensable que bueno, el jugador que naixia fort no? Pense pues, és un tio fort i juga a pilota i tal. Avui en dia, per ser fort a soles no jugues a pilota, tens que estar preparat. I recorde que així en Genovés, fa uns anys, tinguérem una reunió trinqueters, pilotaris, aficionats, o sigui, gent important dins del món de la pilota, en les autoritats d'aquell moment que tenien la responsabilitat política, en la qual estava encapçalada per Manolo Tarancón, i allí li plantejàrem una sèrie de coses que creiem que era el futur que podia tindre l'esport nacional valencià perquè tinguera futur i continuïtat. A replegar la suggerència, la posar en pràctica, firmar un decret, que per cert es va firmar també així, en el Museu de la Pilota de Genovés, en la que a partir d'aquest moment era obligatori construir mini trinquets en tots els col·legis de nova construcció. Genovés era un col·legi que en aquell moment estava construint-se, feren una modificació del propi col·legi i construïren ja en Genovés el primer mini trinquet. Jo crec que això va ser un pas importantíssim. Això, i introduir la pilota com a unitat curricular dins del nivell acadèmic que corresponga a cada col·legi va ser importantíssim, perquè passàvem de tindre possibles practicants de 2.000 o 3.000 persones xiquets que poden haver entre totes les escoles municipals, voluntarioses 100%, en aportacions municipals que hi ha en tota la comunitat valenciana, a tindre ja un potencial de practicants d'avui per demà de més de 50.000 xiquets. Ja hem muntat l'escola per aquells xiquets que s'agarren a jugar a pilota, que és el que practica jo tota la vida, que és un esport molt bonic, molt saludable, per a xiquets que tenen uns valors fonamentals per ells, de companyerisme, això és un joc, sempre ha sigut un joc de cavallers i jo crec que és per a ells, que són menuts, practicar aquest esport és molt bo, és molt bo. Un dia d'entrenament, depenent de la categoria de xiquet que siga, depèn si són prebenjamins o benjamins, alevins, se fa un tipus d'entrenament diferent. En el tema, per exemple, dels prebenjamins, se basem més en tocar pilota. El tema físic el deixem un poquet apartat i, al ser molt menuts, el que fem és fer jocs en pilota. Tenen certes dificultats en els moviments, perquè és difícil. Ahir el que fem és ficar pilotes en joc i fer jocs. La modalitat que més tenim ahir és el raspall, perquè és una modalitat prou senzilleta per xiquets que estan començant, i després ja, poquet a poquet, conforme avançant el curs, ja anem fent que la pilota voti. I ja els xiquets ja votant i pegant ja poden divertir-se una miqueta. Tens que ensenyar-los tot a base de jocs. Tot el que fas és en pilota, però a base de jocs, divertits, perquè si no s'avorrixen. Estan aprenent a divertir-se. En la pilota els pares col·laboren molt, respecten molt al monitor, les seues decisions, que a vegades no són fàcils, perquè clar, no tots els xiquets tenen el mateix nivell i a vegades n'hi ha que prendre decisions un poquet delicades per ser els pares, veritat. Entonces, sí que és cert que els pares col·laboren d'una manera fantàstica. Des de la Federació de Pilota Valenciana estem potenciant la incorporació dels jovens a la pilota, mitjançant 3 programes que jo diria que són essencials. El primer programa és el programa Pilota a l'Escola, en el qual agarrem els xiquets de quart de primària i els ensenyem el que és la pilota, mediant actuacions de jugadors professionals i tècnics en les escoles de primària de cada poble. Enguany hem fet 225 actuacions en 225 pobles. Després passem a el que és les escoles de pilota. N'hi ha unes 150 escoles de pilota repartides per tota la comunitat valenciana de diferents modalitats i aquestes escoles depenen dels clubs de cada poble i són d'on ixen després els xiquets que agarrem la federació en les escoles de tecnificació. Actualment tinguem 7 escoles de tecnificació repartides també per tota la geografia de la comunitat valenciana, en els quals ja sols se juga la modalitat de raspall i escala i corda i és d'on ixen els jugadors professionals del futur.
Bàsicament, la gent que ve al museu són col·legis, gent escolar entre 8-9 anys fins 15-16. Aquest és el gros de les visites. Aquesta gent el que més li agrada és jugar. Al museu, a part de que és la visita al propi museu, tenim dos canxes. Tenim la galotxeta que està dins del museu i que poden jugar en ella, i adossada al museu tenim el trinquet. Aleshores, una vegada acaben les visites, ells accedeixen a aquestes canxes i poden jugar. Això és el que més els agrada. Hi ha vegades que quan un nano despunta més en la seva categoria, el que fem és, encara que no té l'edat suficient com per pujar de categoria, a nivell local el pugem de categoria, perquè xugue en xiquets una miqueta més majors. D'aquesta manera el nano que despunta progressa més. Jo quan acaben així en l'escola, el que recomano és que vagi a una escola de tecnificació o qualsevol escola per continuar, per seguir, practicar molt, veure moltes partides. El que recomano practicar sobretot, però veure moltes partides. Jo recomano a tots els joves que vagin a les partides de la Copa Diputació perquè és un bon moment per a poder reunir i poder fer encontres de pilota i poder aprendre que és una forma de créixer com a pilotaris. Jo crec que els xicons, si tenen afició, deuen dedicar-s'hi de ple. I entonces, estos campeonatos que fa la Copa de Diputació, fa l'Encaixa, fan tots aquests senyors, i el Corte Inglés en Galotxa, tot això, per poder rendir al màxim, deuen d'agarrar-ho en ganes, en afició, en preparació, que avui tenen gent perquè es prepare. També des del club el que fem és, per exemple, enguany se n'hem anat a Azcarall, una experiència molt bonica per als xiquets, hem estat allí 2 dies compartint en 11 escoles del País Basc, de Catalunya, de Madrid, de La Rioja, el tema del frontó. Allí tenen una pilota, com tots sabeu, una miqueta més grossa. El que han fet és agarrar una pilota intermitja i adaptar un poquet una cosa i l'altra, i ha sigut una experiència que segurament repetirem, una experiència molt positiva. En la mida que es pugui considerar, estic a escoles i veig que és el més indicat. Després van passant, ja passen els anys i si tenen aquest virus, que la vulguin, que siguin cavallers en tots els aspectes, perquè cada un té una mida, Déu ens ha donat una mida a cada un, però ser cavallers crec que és el fonamental, un senyor educat, disciplinat, correcte, i crec que això, a part de jugant, com a persona, també té molt de valor. Un dels valors més importants que n'hi ha dins de la pilota és, l'esportivitat. I ja això d'alguna manera se cultiva des de xicotets. Des de xicotet el que se fa és impulsar aquesta esportivitat, que el nano en ningú moment faci trampes, ni si pega 2 gols que ell mateix la dona, que no n'hi hagi un àrbit damunt dient si és falta o és bona, el xiquet mateix dona la pilota. Després el companyerisme, perquè la pilota és un esport, com tots sabem, minoritari, aleshores igual estàs jugant com a company en una persona que en un xiquet que a la setmana la tens com a contrincant. Entonces sempre hi ha un respecte entre tots els xiquets que és una pilota molt gran. D'esta manera se fomenta molt el companyerisme, cosa que en altres esports brilla per la seva ausència. Una partida de pilota valenciana, pel que fa a la seva puntuació, depèn de la modalitat que es vagi a jugar. El marcador, els jocs i els tants són els protagonistes. El tema del tanteig en la pilota és molt semblant al del tennis. Podem ficar l'exemple del tennis. En el tennis, cada xoc comptem 15, 30, 40 i després del punt és un xoc. La diferència que tenim en la pilota és que així a cada xoc li donem 5 punts. En el tennis tenim diferents sets, cada set són 6 xocs, en la pilota és tota la partida correguda. Què vol dir això? Juguem a 60 tantos. Així el que arriba a 60 guanya la partida. Per a fer 60 n'hi ha que fer 12 xocs. La Diputació de València, a part en el patrocini que fa de la Copa Diputació d'Escala i Corda, també patrocina el campionat professional de frontó, en el qual també interveneixen i participen les grans figures d'escala i corda que juguen a la modalitat de frontó. A part, també patrocina la Lliga Professional
de raspall. Raspall, que és una modalitat molt estesa, a més molt animada i amb moltíssima afició. Sempre s'ha comentat que el raspall es practica des del Xúquer per a Pac al Sur. O sigui, es juga en la Canal de Navarrés, en la Costera, en la Vall d'Albaida, en la Safor i algo en la Marina. O sigui, aquestes 5 comarques són les que aporten els jugadors i l'afició al món del raspall. Bueno, pues també té el seu campionat, que és el més important d'aquesta modalitat a lo llarg de l'any i que la Diputació pues, te patrocina i d'aquesta manera també consolida el que seria el calendari del món del raspall. Existeix una ruta de la pilota hacia el poble, que com a estrela és el museu, però al voltant d'ell s'ha construït, diguem, una sèrie de monuments i de carrers que fan referència al joc. Aleshores, des d'obres de Manolo Boix, per exemple, que tenim dues, una a la Casa de la Cultura i una altra davant del col·legi, tenim una font al·legòrica de l'artista Cuba Escobar, que fa referència a l'espai del trinquet. Tenim una rèplica de l'escultura al saque de Pinazo, és una escultura de 1914, que és una còpia de l'original que està precisament al Palau de la Diputació de València. O també tenim la primera de les escultures que es va posar, que és d'un artista local, Diego Schaffer, que és el colp típic del bo de braç que feia el genovès, i després els carrers on tradicionalment se jugava, el carrer La Font, que és on va néixer el genovès, per exemple, i el carrer Sant Pasqual, que és on se feien les partides de més compromís. Actualment, la pilota viu un període de recuperació com mai abans s'havia conegut i, sens dubte, el futur adquireix bones expectatives. Un exemple d'esta recuperació són els nous materials que utilitzen els pilotaris per a la seva pràctica i la millora de les instal·lacions on es desenrotlla el joc. Bueno, el tema de la modernització és un tema clau, no? Un tema clau. Sempre els grans puristes, qualsevol cosa que toques, i més esports tan antics com la pilota, pues, qualsevol cosa que toques és no, perquè això ha sigut sempre així. No, bueno, anem a veure, ha sigut sempre així. Tu el nucleo, la tradició la tens que tindre, però no pots renunciar a la modernitat. Si nosaltres pensàvem que antigament, per exemple, per adequar-los a la televisió, que avui és el gran motor de qualsevol esport, i les canxes que teníem tenen una dificultat important per a captar el joc degut a la colorimetria dels trinquets, a la dificultat que té la pilota no menuda que és poder-la captar en un espai tan tancat. I estiguem fent proves. Parlàrem entonces el president de la Generalitat que digué que estava dispost a invertir en un prototipo per a poder modernitzar la pilota. Ens proposaren a l'Ajuntament de Genovés si volien adequar el trinquet a aquestes noves tecnologies, ens oferirem encantat i tinguérem reunions en els mitjans de comunicació, sobretot la televisió valenciana, que era l'encarregada de poder donar l'hoquei a una instal·lació adequada per a fer una retransmissió moderna. Tinguérem moltíssimes reunions i construirem un trinquet tipus de lo que podia ser el futur de la pilota, i aquest trinquet és el trinquet de Genovés. El que serien els materials cara als mateixos professionals que necessiten per a jugar a pilota en condicions estan canviant, cal que estan canviant, com canvien en tots els més esports, no? Les sapatilles, abans eren sapatilles d'estes de careta, el que era la sola de roda de camió, se gasten pantalons d'Astore, que són uns pantalons elàstics que damunt tenen tirada de pantaló i no com abans, que el pantaló era de tela i això no tenies elasticitat ninguna. Les samarretes transpirables i després, sobretot, l'arreglo de mans. L'arreglo de les mans, avui en dia n'hi ha productes i n'hi ha materials que amortiguen molt el colp, perquè també el pes de pilota també ha canviat a lo llarg del temps i tens que adequar-te el pes de la pilota a lo que seria la forma d'amortiguar i protegir-te les mans. Cada vegada entren materials nous al mercat que se van utilitzant i fa que els jugadors puguin jugar d'una forma sense patir, com era abans, que jugaven en la macruga. Avui en dia tu pots jugar a pilota i no te fa mal. De fet, juguen xiquets de 5-6 anys sense cap problemes i xiquetes de 5-6 anys sense cap problemes i tal. Per què? Perquè s'adequen pilotes més fluixetes, quasi de paper, com si diguérem, i les mans també s'arreglen per tindre protecció i no te puc fer mal. Entonces, una forma de divertir-te, que és la idea, divertir-se jugant a pilota. Començarem a fer proves
Pintarem zones del trinquet d'uns colors determinats, pintarem les pilotes en color groc, en color blanc, que és molt difícil perquè la pilota és de cuero i el cuero en aquest color no es pot tenyir, és impossible de tenyir. Estarem en instituts tecnològics veient la possibilitat de tenyir la pilota en un color que ressaltara, un color brillant, en un color que captara molt bé la televisió i al final l'únic que han aconseguit és una pilota semiblanca, d'un color cru, que el dia que es pugui aconseguir una pilota blanca de veritat o un color groc fort, realment millorarà més en la transmissió. Incorporarem el vidre per a poder captar des de diferents punts que no havia captat mai la càmera, per exemple, la jugada del dau, que és fonamental, la jugada del rebot, i per això posem els rebots en vidre i el dau en vidre. Des d'ahir les imatges canviaren espectacularment. Te dones compte al llarg del temps que quan fas un canvi i pensant en el futur, pensant en la modernitat, si no te carregues la tradició, que no tens per què carregar-te-la, la veritat que dones un pas molt qualitatiu en la pilota. Què passa en aquests moments? Que n'hi ha que anar adequant a poc totes aquelles instal·lacions a lo que jo considero que va ser el futur i la modernitat de la pilota. La pilota valenciana ha perviscut en gran part gràcies a les apostes i les travesses que hi anaven relacionades. La motivació de veure una partida de pilota augmenta si s'ha fet amb una aposta per molt xicoteta que siga. Així en la pilota, les travesses, no n'hi ha banca. Així per a que una persona pugui jugar-se 20 euros als blaus, té que haver una altra persona que vulgui fer la mateixa aposta als rojos. Així, per a jugar-se, per a poder apostar, té que haver algú que vulgui a l'altre bando. I després intentem fer les partides nivellades per a que puguen haver travesses als dos bandos. La cosa està, el tema està, quan un bando se'n va davant, per què segueixen havent apostes. I el tema és senzill, simplement l'aposta siguent sempre la mateixa quantitat vol dir, si apostes 20 euros, si guanyes 20 euros, la diferència la fem en el marcador. L'exemple és, si el roig té 20, el blau té 10, la partida és a 60, el que vol apostar a favor del roig té que donar de 10, donar 10 punts d'avantatge al que vol apostar de blau. Vol dir que el que va blau, en el cas que aquest equip arribi a 50 tantos, no a 60, a 50, i s'aposta, el que va blau la guanyaria. El que va roig sempre dona aquests dos xocs, o el xoc, o 3 xocs d'avantatges que porten el marcador per a que el que vaig a blau pugui apostar. Per apostar, l'aficionat el que busca és la figura del marxador. En tots els trinquets tenim 2 marxadors, en el cas de l'escala de corda, un marxador que està baix de la corda, l'altre marxador que està en el dau. Si tu entres i veus la partida i vols apostar, siga blau, siga roig, siga donant, siga prenent, tu tens que encarar-te al marxador i dir-li jo vull X diners apostar al blau, apostar al roig. I el marxador ja buscarà qui vulgui acceptar aquesta aposta. Normalment, el que coneix la pilota, el marxador sempre està cantant. Cantant vol dir oferint aquestes apostes que la gent li ha dit. Què vol dir? Si entrem al trinquet i el marxador està dient als rojos i ell canta que està als rojos, vol dir que n'hi ha gent que vol rojo. En cas que tu vulguis apostar, si pots demanar-li blaus, rojos no, perquè rojos ja li han demanat. Ell està tirant rojos i el que diu van està acceptant els blaus, comprant els tíquets blaus. La gent ve per jugar-se els seus 20 eurets, 50 eurets, 30 eurets per divertir-se, perquè és una manera de viure més la partida, perquè si al final tu vens al trinquet, coneixes els 4 però ningú és ni familiar teu, ni és el teu equip, ni res, una manera de sentir-ho amb més passió és fent aquesta xocolata a posto, fa que te piques, que entri dins de la partida, que estigues fent força per un bando. El tema és que abans la pilota depenia molt de les apostes, les partides no n'hi ha quasi campionats, estem parlant de fa un munt d'anys. Entonces, les partides eren simplement per les apostes. Entonces, els jugadors pilotejaven a esperar que el marcador arribara un moment que hagueren rojos i que hagueren blaus, que la gent se jugara els diners per a partir d'ahir ja començar en sèrio aquesta partida. No és el cas d'avui en dia. El jugador ix al trinquet i té que eixir a tirar-li des del primer punt. Si n'hi ha o no n'hi ha travesses,
no influís mai en el que és l'espectacle de la partida ni en res. Des que el primer 15 va de bo. Aquesta paraula va de bo, que era quan el marxador ja havia fet les travesses i dia ara va de bo, vol dir ara sí que va en sèrio. Però ara va de bo, diguem, només comença la partida i el primer 15, independentment de les travesses. Escoltar la veu de l'experiència és una de les millors escoles per als joves pilotaris. Atendre els consells dels pilotaris veterans és una de les millors maneres d'aprendre. Es tracta de compartir el coneixement i les experiències que els veterans han generat amb les noves promeses de la pilota. Jo quan era jove i tenia 15 anys pensava que ho sabia tot i no tenia... I bueno, te dones compte al llarg del temps que no, que tens que escoltar els majors, que tens que anar a veure partides i tenies que anar a veure a la gent que estava allà dalt, que te podia ensenyar, que podies aprendre, que podies preguntar, i fins inclús en jugadors retirats, no? Com avui en dia per a mi és un plaer anar a sentir al Rovellet, que això és una memòria vivent, no? I el veig allí i quan sent parlar i tal, jo m'emociono i me fica els pèls de punta. Jo vaig arribar als 17 anys, jo ja era professional, ja prou adelantat, ja vaig jugar contra Quart, contra Llíria, contra Julià del Xinet, i després ja vingué Eusebio, després d'Eusebio ja el Genovès. Encara arribia a jugar quasi tots ells. Jo vaig durar molts anys jugant i vaig tindre contraris a tots. Quin era el més perillós? Tots, perquè tots eren millors que jo. O sigui, com eren millors que jo, doncs tots eren perillosos. I aquest colp, aquesta sensació és autèntica, no? I jo crec que ahí te marca i a més al principi com tot, no? Tot costa, no? Però quan arribes a controlar bueno, és una satisfacció brutal, a part que és un esport molt complet, a part que és nostre i era de nostres avantpassats, a part és completíssim, juguen en les mans, jugues en les dos, no? A part de, bueno, els canvis són importantíssims per arribar o no al lloc. La modalitat d'escala i corda, la modalitat de raspall, són modalitats molt autòctones i que se juguen des de xicotets. És molt difícil que un xic d'una altra modalitat, com podia ser el frontovàs, com podia ser com te diria jo, el one ball o modalitats de fora que pogueren arribar així a València i pogueren guanyar els campions nostres. És molt difícil. Més bé, nosaltres, cara a modalitats intermitges, com s'han fet en moviments internacionals, com s'han fet encontres en bascos i valencians, doncs ahí sí, pilotes sí tenen de 105 grams, nosaltres tenim de 48 o 50, doncs arribem a uns 70 grams, i en aquesta pilota de 70 grams i en un rebot més proper també fem encontres bascos valencians. Igualment també en encontres internacionals. La pilota valenciana està obrint fronteres i diguem d'intentar, des de la federació aixina ho veiem, que tinguem que obrir cada vegada més espais i més camins. Hem fet acostaments durant els últims anys al món internacional. Abans no se jugava amb gent de fora, jugàvem els de la comunitat valenciana, Castelló, Alacant i València. Jugadors hi havia en les tres províncies, no? Però a raïs del president de la federació, Víctor Iñurria, es començar a contactar i entonces se enterà que se jugava en molts països de fora d'Espanya, claro. Des de fa 20 anys aproximadament n'hi ha un moviment internacional que primer era més bé europeu, no? I es va fer un campionat de diverses nacions, jugava França, Bèlgica, Holanda, Itàlia també entrava i nosaltres. I ahí es començaren ja a fer una sèrie de campionats, així, en Holanda, en França, en el nord de França, en una part d'Itàlia també, i es comença aquest moviment internacional que se va fer en la Confederació Internacional de Pilota, i ahí després se va començar a convidar a països d'Amèrica, de Sud-amèrica. Normalment cada 2 anys hi ha un campionat internacional, l'any passat va ser en Holanda i l'any que ve serà en Argentina. L'organització de nombrosos tornejos oficials que incrementen l'interès de les partides, una major professionalització d'aquest esport, l'aposta de les institucions públiques, la retransmissió per televisió de nombroses partides, els recursos didàctics per a la seva introducció en l'assignatura d'educació física, fan que actualment la pilota visca un període de recuperació com mai abans havia conegut i, sens dubte, el futur adquireix bones expectatives.
Nosaltres tenim que inventar nosaltres, és un esport nostre que tenim que inventar els valencians i crear-lo i amoldar-lo al futur. El campionat que organitza la Diputació fa molt bé a la pilota i molt bé als xiquets, perquè venen els seus pares, agarren afició, s'afiquen, ensomien segur per les nits que algun dia ells estaran ahí, saps? I aplegaran a aquest nivell, que és el que volen. Ells tenen afició a jugar a la pilota i, clar, ells ensomien qualsevol xiquet de qualsevol esport, veuen els seus ídols ahí i volen ser igual. I segur que estan desitjant fer-se majors per plegar i jugar aquest tipus de campionat. El suport de la Diputació de València és immillorable, tant des de la base, els jóvens, els aficionats, des de l'aposta del president Alfonso Rus, també en el món professional. Avui en dia això és importantíssim i una peça fonamental per a que la pilota estigui ahí i puguem sobreviure. La veritat és que des d'ací felicitar i donar les gràcies a la Diputació perquè sense aquest recolzament en aquesta època seria molt difícil. El futur de la pilota jo el veig de manera positiva. A veure, encara que l'època que estem travessant és una època mala, sempre hi ha hagut èpoques males i sempre s'ha eixit. De fet, avui més que mai s'està apostant per les escoles, per exemple, que si no n'hi ha escoles no n'hi ha futur, per dir-ho d'alguna manera, no? Jo crec que, i conforme veig els xavals estos, que veus les escoles i veig, a la llarga té que eixir jugadors, té que eixir plantilla de jugadors i té que haver una llavor precís, i aquesta llavor té que eixir d'un lloc a l'altre. I futur, claro. Jo penso que la pilota, si les institucions ajuden, podem tirar avant. La pilota s'ha d'omplir molt. Per tot això depèn del caràcter del valencià que crega en l'esport autòcton. Puguem observar la gran quantitat de practicants que tenim, des dels més menuts fins als professionals. I podem també assegurar la gran quantitat de tornejos que tenim. Un exemple nou, per exemple, és este torneig de la Diputació de València, que també s'ha incorporat com a administració, perquè l'administració jo crec que està més involucrada que mai en el món de la pilota i, per tant, jo crec que el segur, dins de les dificultats, per supost que té, perquè sempre serà un deport minoritari, però està assegurat. Estem en una època molt difícil, estem atravessant la major crisi que s'ha conegut, qualsevol esport està passant mal, la pilota no va ser menys, però si són capaços de suportar això, segur que conforme l'economia vagi millorant, la pilota anirà creixent i amb el suport de les institucions i de la televisió i això, jo estic convençut que la pilota arribarà al seu lloc. El que està clar és que si no col·laborem mitjans de comunicació, administració, federació i practicants per aconseguir que el món professional estiga reconegut, la pilota estiga dignificat dins de la societat valenciana, serà complicat. Si això ho fem, el futur vos asseguro que està més que garantitzat. Jo sempre he pensat que el present sempre és millor que el passat i el futur sempre serà millor que el present. Aleshores, pense que ara n'hi ha més quantitat de pelotaris que mai, n'hi ha més escoles que mai, el nivell de xoc és altíssim. En aquest aspecte jo pense que el futur està assegurat i va ser molt millor que el present, per supost. Jo veig extraordinari el futur de la pilota valenciana. La pilota està més viva que mai. Cada vegada tinguem més clubs, més xiquets jugant a pilota, cada vegada xiquets més jovens que s'estan incorporant al joc de la pilota i cada vegada estan eixint més jugadors professionals, tant d'escala i corda com a raspall. Per tant, jo veig que un futur a molt llarg plaç i que la pilota estarà viva per sempre i per sempre en el temps. I la veritat és que la comunitat valenciana té un arraigo brutal i damunt té un futur molt gran. I jo penso i estic convençut que la pilota té que anar més, està cada vegada més reconeguda per les institucions i que el futur el té assegurat. La pilota no es pot acabar mai, mai. I més conforme estan sembrant tots, tant professionals com tota l'engranatge. Tot el que està sembrant ho han de collir el pelotari que ha sofrit i mirant un xucotiu batxe, però la pilota no pot morir mai, mai. Imelsa, Diputació de València.